Després del partit del Club Futbol Sala Molins 99, saludem el porter, el Víctor Sant Martín. Víctor, enhorabona. Gràcies, José, bona tarda. Quin partit, eh? Quin patir al final. Uf, molt. Ens ha costat, però hem aguantat allà i al final hem aconseguit 3 punts molt importants. Necessitàvem guanyar i no perdre més punts a casa. 2-0 durant gairebé tota la segona part i a falta de 20 segons es posen 2-1. Què se t'ha passat pel cap en aquest moment? Per un moment he pensat un altre cop en partit del Millennium. Dic, no pot ser, un altre cop no, però bueno, hem sabut reaccionar. Ha sigut el xut més tonto de tot el partit. Ja ha entrat, però hem donat, hem aconseguit reaccionar i aguantar al màxim. Sí que... Exacte, el xut més tonto, perquè abans ho havies aturat completament tot, eh? Has estat avui molt afortunat. Avui hem estat bé, la veritat que sí, que he estat molt a gust a sota pals, amb la resta de companys. Hem defensat bé, a la primera hem xutat una mica més, a la segona han xutat molt menys, hem defensat millor, hem tapat millor, i el xut més tonto, doncs, m'he empanat i mira, ha entrat. Però bueno, l'important són els 3 punts. I el teu company a la porteria, que ha sortit per un penal i a més l'ha aturat, és a dir, avui els porters, platòrics. Doncs sí, ja tenim el pacte. Normalment quan hi ha algun doble, sempre potser, com passava amb el Jorge, sortia jo, però amb l'Alfonso estava clar que és una màquina parant penals, i ho he vist clar, l'he preguntat si estava bé, m'ha dit que sí, i tenia clar que el parava, i així ha estat, és una màquina. M'agradaria també comentar amb tu aquesta grada d'animació nova, la Sínia Blues, que, ostres, li donen caliu, eh? No sé si els jugadors això ho noteu. I tant que sí, són espectaculars. A veure si aguanten, si donem nosaltres el que és necessari perquè aguantin tot l'any, perquè evitar que jugar així a casa, bueno, és que guanyarem tots els partits. La veritat que dona molt de goig i et fa venir a dalt, els càntics, l'afició, és que guanyarem tot. D'acord, Víctor, doncs moltes gràcies i enhorabona un altre cop. Gràcies, José.